A continuació, en nom del subgrup de la candidatura d'Unitat Popular que queda constituent, té la paraula el diputat Carles Riera. Gràcies, president. Bé, avui celebrem aquest ple sobre la Catalunya Real a proposta de Ciutadans i, en primer lloc, volem dir que nosaltres tenim molt clar que allò que no volem per la Catalunya del present i del futur és allò que Ciutadans fa i farà allà on governa, a Andalusia, a Madrid o probablement a Múrcia. Polítiques masclistes que neguen i avalen la violència contra les dones i la LGTBI-fòbia, manipulació i negació de la memòria històrica, racisme i xenofòbia, negacionisme i agreujament del canvi climàtic, legitimació del feixisme i polítiques neoliberals contra les classes populars i en favor de l'IBEX 35. I pel que fa al discurs del president, llàstima que ha marxat, ja li explicaran, més que parlar de la Catalunya Real, ha exposat un informe de gestió de l'autonomia, que perfectament haguéssim pogut pronunciar Artur Mas o Jordi Pujol en plena línia business friendly. No l'hem escoltat parlar d'autodeterminació, de recuperació de sobirania sobre els nostres recursos bàsics i béns comuns, de garantir drets socials, com per exemple el dret a l'habitatge, o d'exercir drets civils i polítics, malgrat la repressió i les imposicions de l'Estat. I això, president, també és la Catalunya Real. Escoltant-lo, tornàvem abans del 2012, cosa que he de dir que ens ha sorprès clarament. La Catalunya Real és la que està fracturada per la desigualtat, la pobresa i la precarietat, la que està cada dia amenaçada per la violència masclista, la que rep turistes en massa i expulsa famílies dels llocs on viuen per culpa de la pressió especulativa dels lobbies, la que desnona violentament en complicitat amb les màfies de l'habitatge, la que permet que el feixisme campi lliurement pels nostres carrers i places, la que està amenaçada per una crisi climàtica que el capitalisme provoca i agreuja cada dia explotant i destruint el territori, la de la diferència de 12 anys d'esperança de vida entre les més riques i les més pobres. Sí, el capitalisme i el masclisme maten, maten a la Catalunya Real. La que pateix la repressió de drets socials, civils i polítics, la que té presos i preses polítiques i exiliats i exiliades, la que espera unes sentències del Tribunal Suprem que confirmaran, malauradament, que l'Estat espanyol només practica una política davant la legítima aspiració del dret a l'autodeterminació, la de la repressió. Avui parlar de la Catalunya Real vol dir també constatar que el suport actiu o passiu a la investidura de Pedro Sánchez passa probablement per la renúncia al dret a l'autodeterminació, per normalitzar la repressió, així com per aparcar probablement la derogació de la reforma laboral o de la llei Mordassa. Hi renunciaran? Però la Catalunya Real és també la que lluita, la de la victòria popular de l'1 d'octubre i del 3 d'octubre, la de la vaga feminista, la que resisteix els desnonaments, la que lluita per defensar el territori, la que s'enfronta al feixisme, la que vol acollir, la que lluita per una educació i una sanitat universals, públiques i gratuïtes, la que lluita pels drets laborals i socials de totes, la que lluita per transformar el present i construir el futur. I per això volem parlar també de la Catalunya del futur, que per a nosaltres vol dir imaginar-la i voler-la independent, socialista, feminista, ecologista i en el marc nacional dels països catalans. Un país de drets socials, civils i polítics per a totes, per sobre d'orígens, identitats i llengües, en què la cultura catalana sigui una obra construïda col·lectivament des de totes les diversitats i el català sigui un bé comú compartit en una societat multilingüe. Un país solidari en un nou ordre internacional basat en la justícia, els drets humans, els drets col·lectius dels pobles i la plena responsabilitat en la preservació del planeta. Un país lliure del règim del 78, de la seva monarquia i de les seves elites i oligarquies. Una república sobirana on els recursos bàsics, els béns comuns i l'economia estiguin en mans del poble i al servei del poble, al servei de la igualtat i el desenvolupament humà, on el capitalisme resti en el passat. Un país on puguem exercir, on totes puguin exercir tots els drets socials, civils i polítics, inclòs el dret a l'autodeterminació. I aquest dret, precisament aquest dret, avui no és possible exercir-lo en el marc d'un acord democràtic amb l'Estat espanyol. El referèndum de l'1 d'octubre no va tenir efectes no només per la repressió, sinó per la manca de voluntat i determinació del poder polític català per assumir que l'autoorganització del poble i la sobirania de les institucions catalanes són l'única via, malgrat la repressió, per a fer real i efectiva la construcció de la República Catalana. Però no són només l'actual atzucac en l'exercici de l'autodeterminació i la repressió les causes dels problemes de Catalunya. També ho són
la política del govern de la Generalitat, que manté un sistema educatiu segregador per motiu de classe, sosté un sistema fiscal injust, reprodueix relacions laborals i desigualtats socials que augmenten la pobresa i la precarietat, participen de la repressió de la protesta i de la dissidència, deixant via lliure el feixisme i aplicant amb zel la llei Mordassa, desnonen violentament famílies i afavoreixen grans tenidors i màfies de l'habitatge, exploten el territori i agreugen la crisi climàtica, renuncia a tenir el control públic dels nostres recursos bàsics i béns comuns, acaten i obeeixen l'Estat i les seves instàncies judicials quan retallen o ens deneguen drets. Aquestes polítiques formen també part del problema i haurem també de tombar-les per tal d'assolir la Catalunya que volem pel futur i pel present. Senyors i senyores de Ciutadans, senyors i senyores del govern, president que ja ha tornat, certament el govern de l'Estat, l'Estat espanyol i les seves institucions ens conculquen drets, ens neguen drets socials, drets civils i drets polítics. El Tribunal Constitucional retalla continuadament les polítiques públiques, les polítiques socials que desenvolupa aquest Parlament. Per tant, només que l'acció del Tribunal Constitucional ens preocupa la manca d'acció i determinació del govern per transgredir els límits que l'Estat i el capital ens imposen. Aquesta és la Catalunya real, la dels drets i l'autogovern reprimits i conculcats, la d'unes institucions catalanes agenollades i la d'un poble que lluita pels seus drets i les seves llibertats. Un poble que mereix que tornem a sortir al carrer, que tornem a fer-ho, que guanyem i exercim drets socials, civils i polítics, tombant el règim i plantant cara a tot arreu a qui el defensi amb repressió i negació de drets civils i polítics. Un poble que no es resigna i que mereix que partits polítics i institucions no normalitzin mai la resignació. Volem independència per canviar-ho tot. I ens cal canviar-ho tot per assolir la independència. I la CUP Crida Constituent no es resigna. Fa i farà propostes. Responsablement, al carrer, als ajuntaments i al Parlament, per sumar esforços, per sumar tots els esforços possibles i assolir aquests objectius. Gràcies. Gràcies, senyor Riera.